Bon dia a totes i a tots. Benvinguts a aquesta, la vostra casa, el Teatre Calderó. A causa de les prediccions de possibles precipitacions i inclemències meteorològiques, pensem, i crec personalment, que no ens hem equivocat. Hem triat la millor opció per a celebrar aquest acte institucional. La pluja podrà caure, però la festa no pot parar. Una festa que diu molt de nosaltres i de la nostra identitat com a poble. Esperem que tots els ací presents gaudiu al màxim de dues coses. D'una banda, el manifest institucional, obra de l'escriptora alcoiana Mercè Climent, i al mateix temps del concert que ens ha preparat la Societat Musical Nova d'Alcoi. Mercè, com diria el gran Vicent Andrés Estellés, assumiràs la veu d'un poble i seràs la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. Solament em queda desitjar-vos un feliç dia del País Valencià, un feliç dia 9 d'octubre. Només es queda presentar-vos a Mercè Climent i vos demane a tots que la rebem en un fort aplaudiment. Moltes gràcies a tots. Un any més, els valencians i les valencianes ens reunim per commemorar l'entrada a la ciutat de València l'any 1238 del rei Jaume I. Avui, 9 d'octubre, Diada del País Valencià, commemorem els 777 anys del naixement del nostre poble. La previsió de pluges ha fet que els actes oficials programats per a aquest dia al COI es traslladen al Calderón. No imagine millor escenari que aquest teatre, que amb més d'un segle d'història ha sigut i continua sent un focus importantíssim d'art, cultura i, per què no, diversió a la nostra ciutat. Avui és un dia alegre i festiu. Tenim ganes de cridar als quatre vents que som valencians i que ens sentim ben orgullosos de ser-ho. Dins d'aquest món que alguns pretenen uniforme, despersonalitzat i globalitzat, dominat per una sola llengua, vindiquem la diferència, la riquesa cultural, humana i lingüística, no solament dels valencians, sinó de tots els pobles. I ho fem des del respecte i la inclusió, sense discriminacions de cap tipus. Ser valencià és un valor únic i un bé cultural que cal preservar. Seria bo que l'esperit ecologista que portem a dintre no es limitara a protegir la varietat d'espècies, sinó també la diversitat de les cultures. Tan important és una cosa com l'altra. La desaparició d'una espècie, d'una cultura, d'una llengua, suposa un empobriment del món, quan no, un assassinat amb premeditació, per culpa dels capricis, els interessos o la mala fe d'alguns. No podem permetre que la cultura es veja menystinguda, ni tan sols en època de crisi, perquè la cultura i l'educació són condició sine qua non perquè l'individu, el poble, la societat esdevinguen actius, crítics, competents, justos i lliures. Hem de tindre clar, a més, que la cultura estimula les ganes de conèixer dels infants, futurs homes i dones de la nostra societat. Esperona a la creació d'obres d'art, que potser es convertiran en nous símbols de la nostra identitat. Incita a imaginar, a créixer, a evolucionar, com a persones i també com a col·lectiu. Ens anima cada dia a voler ser millors en allò que som i allò que fem. Què preferim? Una societat creada per homes i dones bàrbars, amb una educació i cultura restringides, sense memòria ni esperança en el futur, amb unes polítiques rígides i inamovibles, amb un pensament únic possible i uns trets d'identitat rancis, obsolets, quan no cruels? O per contra volem una societat lliure, igualitària, organitzada per individus intel·ligents, formats i informats, amb capacitat crítica, creadors i lluitadors, coneixedors de les seues arrels, conscients del seu present i esperançats pel seu futur. Jo tinc molt clara la resposta, i vosaltres? La cultura i l'educació, per tant, no són negociables
I d'això en sabem bona cosa els alcoians i les alcoianes. I és que és indubtable que Alcoi ha estat i continua sent bressol de cultura i valencianitat. Pintors, músics, actors, escriptors. Alguns, fins i tot, ja s'ha convertit en clàssics, com ara Ovidi Montllor, que sempre vestia amb orgull la samarreta d'obrer, persona justa i alcoià. Era impossible no citar-lo en aquest manifest, quan encara estem immersos en el seu any, perquè vam voler que ho fora, perquè no ens van deixar, però nosaltres som cultos, justos, lliures i amb capacitat crítica, i ens vam rebel·lar una vegada més. Aquestes paraules pretenen ser laudatòries, festives i encoratjadores, però també intenten ser paraules de reivindicació. No és possible que el País Valencià encara no siga reconegut com a nacionalitat històrica, com sí que ho són Catalunya, el País Basc, Galícia i fins i tot Andalusia. Vam ser un regne, un país amb furs propis des de 1261, quan Jaume I es va jurar i promulgar, fins al 1707, després de la derrota d'Almansa i el consegüent decret de nova planta. Volem que ens reconeguen com a nació històrica. A més, necessitem un finançament més just. Les dades econòmiques no menteixen. La nostra és una de les comunitats pitjor finançades de l'estat espanyol. Som una nació històrica, per llengua, cultura i tradició política. La llengua és un dels trets d'identitat més importants dels valencians. D'uns anys ençà, però, l'ús del valencià ha patit una davallada preocupant per causa de la desídia i fins i tot de l'hostilitat dels qui ens van governar durant un parell de dècades. Però ara ens trobem en un moment d'il·lusió, esperançador. I bona prova d'això n'és, per exemple, que Raimon ha estat reconegut en l'alta distinció de la Generalitat Valenciana i ja eren hores. Per cert, també ha estat distingida amb aquesta menció l'Associació de Víctimes de l'Accident del Metro de València. Per fi es fa justícia a una gent que ha patit moltíssim. És ara, més que mai, quan hem de procurar que augmenti la presència del valencià en tots els àmbits socials. Encara hi ha centres educatius que no l'han incorporat com a llengua vehicular, a pesar de la demanda de les famílies. No tenim apenes mitjans de comunicació en la llengua pròpia, ni televisió, ni ràdio, ni premsa escrita, i hem de lluitar per guanyar-nos la dignitat i l'orgull del nostre poble. I això passa per la valoració i la promoció de la llengua del país, del valencià. Una llengua que ha de ser i és de tots, dels valencianoparlants i també dels castellanoparlants, perquè ha de ser inclusiva i cohesionadora de la nostra societat. La nostra llengua és un punt de trobada, una oportunitat, un instrument d'integració. Durant aquests anys, molta gent de la cultura, els escriptors, els artistes, els músics, els actors, ha utilitzat el valencià per bastir les seues obres. Una part de la societat civil també. El món de l'ensenyament s'ha esforçat per preservar el valencià i les trobades d'escoles en valencià han sigut un model obert, tolerant, fins i tot festiu, de foment de la nostra llengua. Hem aconseguit moltes fites. Podem i hem d'estar orgullosos. Per això hem de continuar, perquè paga la pena, perquè tenim un compromís amb el passat, però sobretot amb el futur, perquè som i volem continuar sent valencians, des del respecte per la diversitat, des de la tolerància, amb un sentit democràtic, insubornable, plural, dialogant, integrador, positiu. Bona diada, amics i amigues. Visca el País Valencià.